I a Eivissa s'ha decretat presó provisional per al presumpte autor material de la mort d'un jove britànic de 23 anys a Sant Antoni de Portmany. Ho ha decidit el jutjat d'instrucció número 1, una vegada que els 6 detinguts en relació amb el succés, tots d'origen britànic, han passat a disposició judicial i han declarat durant la jornada. Els altres 5 detinguts han quedat en llibertat en càrrecs per encobrir-lo a disposició que els jutjats els puguin requerir. Els fets varen passar de vers les 3 i mitja de la matinada de diumenge a l'avinguda del doctor Fleming a la platja de Serenau. La víctima, que anava tota sola, s'hauria vist implicada en una brega i els cops rebuts, presumptament, li haurien provocat la mort.